Amics del Hell Contest, sabeu què tenim així? Tenim una cosa que mos ha preparat el tio Miguel Poblador i sabeu què és? Mireu, espernit picant. Bueno, m'agradaria que vos explicara ahí cómo hacer, ¿verdad? Miguel, explícanos un poc, vinga. Pues es pernileta, envasada al vacío, pero macelete, no oli en guindilla y oli en romera. Quina guindilla l'ha ficat a l'oli? Es guindilla normal. Guindilla normal. Sí, la de Vitel... Segons m'has comentat abans, pot ser que siga fluixet. Sí, sí. O no. O no. No ho sabem. Habrem tingut un Carolina Ripe, la penca va tenir, si haver sigut... Bueno, O segona no, maceració. no ho sabem perquè és la primera vegada que algú en la història d'este planeta envasa Vitel en oli picant de guindilla. Pernil, Vitel no, pernil. O sea, perdona, Vitel. Pero vamos, que pense que ningú ha fet en este bol. Así es que, sin más dilatación, Anem allà. tiene que estar un poco sola esa, Ahí. Això, com t'ha ocorrit? Miguel. No fa No... molt olor, però que això no vol dir res. Com se m'ha ocorrit? Pues... M'enxunten dos locos que fan un hell contest o algo així, i mira... I no, si voleu que pique més... No pones, però la pinta és boníssima. Impressionant. Mireu això. El coloret és molt coloret bo. és brutal. El coloret ahí és autèntic. Damunt no per res, però ens encanta tenir avui al tio Michael, El coloret és autèntic. que té una mapa culinària espectacular. Qualsevol cosa de menjar, si el tenim a ell com a referent, brutal. M'ha Impressionant. xuplat l'oli del dit. Ah, vas dir? Ah, pues entonces parece Bueno, anem allà. Promete, Però mira quin color té això. Bueno, pues anem allá. Sí. Bon color. promete. Michael, ayúdanos. Tiene un bon color. José, agarra. Bueno, yo no puedo hacer nada. Bueno, anem allà. Que se toque quién. Ah, vale, digo que se toque. Molt bo. Uau, Un pensamiento. Ben xicotet, jo vull xicotet. Era un xicotet. està molt equilibrat. Espera. Espera que va. I picar pica. I picar pica. Uau. ¡Sagrada ahí! Això és un S'agarra la descobriment. bola, s'agarra la bola. Això és un descobriment, És que... Vos está muy guapo. Uau. Va subiendo. Bueno, yo pensé... Cabrón. No, pues s'agarra la bola, Està molt bo. Yo pensé que es por el tipo de bitet. Sí. Si le ficara un otro tipo de bitet, no se quedaría la ahí, bola. agarraría beso a la boca. Pero me parece una propuesta espectacular y me agradaría que millonara más abajo. Sí, anem a millorar-ho. ¿Verdad? Sí. Si le ficara algún otro tipo de bitet. Fue Meliberic. Eufem ibéric y Eufem en un Carolina Choco o en alguna manera. I si pica un poc més de lo normal, agarrem del rabo. Increïble. Bueno, ya y para rematar, va, hem comprat això en un badulaque dels hindús estos. Este es el comercial que tienen en la tienda, el més picat que tenen en la tienda, però sí tio aquí els edinanos, però jo no vull que este. Jo vull el que gasteu vosaltres per cuinar. I mos han promès que pa demà, veritat? Pa demà tindrem el que gasten ells. Però bueno, avui anem a provar este. Anem a provar a veure això què tal. Està bo, l'únic que s'agarra la El pernil està bo, però s'agarra la gola S'agarra bé a la gola. de mala manera. El ratet dius, hòstia, pues a mi m'ha agradat. Està molt bo. De bo, Molt bo. però quan t'entra l'hipollà és perquè s'ha agradat. Entra el xanglot. Vale, va, anem a la papa. Anem allà. Agarrem una papa. Com es diu la salsa? Com es diu? Ai, la salsa es diu Oriental. oriental. Però té dos bitets ahí en plan animal, Anem a veure. Vale, va. De gotetes de la mort. Regotetes res, així van a xorrotar. Sí. Al chorro, al chorro. Que bona. Uau. Molt bona. Bona, bona. Está entre el tabasco y la comida oriental. Sí. Es un tabasco hecho para la comida china. Brutal. Uau. I s'agarra allà la bola, està molt bo, molt bo. La diferencia entre el tabasco es todo el tabasco, pero parece para Us aportar alguna brossa o algo així, una espècie? Molt bo. Recomanar para cuando demaneu chinos en casa. Aprovat. Como un tabasco. Uau.
Bueno, rematem el pernil Bueno. para de fer-nos la boca. Bueno, no es más negre que el pordet, ¿ves? El pernil brutal. El miraré. Família Hell Contest. Avui hem provat dos coses espectaculars. Així que... De gran Que no calidad. pare, que no pare! De gran calidad. Salut, Maclau, Casalla. Café para todos. Salut, amics. Salud. No pareu de seguir-nos en el canal del fanpage, El Cebosado no som ningú. Molt bé, Xem. Adeu! A veure, casalla per aquí. Adeu.